L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 5 de juny a les 10 de la nit i el diumenge 9 a la mitjanit podreu escoltar els següents temes a l'Altra Ràdio: novetats tecnològiques amb Javier Otero i Marcos Montero d'i5 UPC. Tindrem també novetats de la Fira Mercaham, que es farà ben aviat a Cerdanyola del Vallès. Parlarem amb el seu director, Miguel Ángel Sáez. Les telecomunicacions de la mà de la Federació Catalana d'Empresaris i Instal·ladors de Telecomunicacions amb el seu gerent, Guillermo Canal. Freqüències i horaris del món de l'ona curta amb Francisco Rubio de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. Tecnologia i meteorologia amb el biòleg i meteoròleg Sergi Corral. Tecnologia social amb l'enginyer Lluís Miret. Reflexions sobre l'univers de la informàtica amb el mestre informàtic Joan Omar. I l'univers de la ciència i la tecnologia amb la Irene Lapuente, física, ballarina, creadora de la mandarina de Newton. També podrem escoltar l'espai de radioafició que ens portarà el president de la Unió de Radioaficionats de Catalunya, el president de l'URCAT, Manel Vázquez. Tot això ho podreu escoltar per Ràdio 4 o al podcast de l'Altra Ràdio, que podreu trobar en el web de rtve.es. Gràcies per escoltar-nos i tota la informació la trobareu a altraradio.cat, altraradio.cat amb els enllaços a les nostres xarxes socials.